Nosaltres hem entrat de junta ara aquest mes de juliol i des del primer dia vam creure interessant tenir una col·laboració amb Càritas Garrotxa, que crec que amb el temps de crisi que estem vivint és important que tots portem el nostre gra de sorra. I ja hem fet alguna acció al campus del mes d'agost, al principis d'agost, que vam fer al campus de la Mainada, doncs ja van venir Càritas a fer una xerrada. Avui hem firmat formalment el conveni de col·laboració i amb la mesura del possible el Club Esportiu Besalú aportarà el 0,7% del seu pressupost a Càritas Garrotxa, amb diferents campanyes que anirem fent. I jo crec que és totalment bàsic que la gent del futbol base que tenim, i grans, no només el futbol base que estan jugant a futbol, a més de que juguin a futbol, també que comencin a conscienciar-se i formar-se també com a persones, que crec que aquesta gent és el futur del país i ho necessitem. Primer de tot, donar molt i molt les gràcies al Club Esportiu Besalú per poder firmar aquest conveni amb nosaltres. Gràcies en nom de tot l'equip de Càritas, de tota la gent que el formem, de tots els voluntaris, tècnics i de totes aquelles persones desvalgudes que també tenen noms i cognoms. Penseu que aquest conveni, com ha dit el seu president en Joan, és important també per moltes vertents. Una d'elles perquè dona peu a que totes les categories inferiors, com s'ha dit amb aquest campus que es fa, aquests dies més joves, es facin ressò de tot el tema solidari i de com està la situació d'avui. I que totes les famílies es poden trobar amb problemes que en aquests moments potser no tenen. Pensem que també ens dona peu a poder donar a conèixer tot el que fa Càritas, que potser és una mica desconegut, i bé, Besalú, com la localitat que és de la Garrotxa, doncs hi hem d'estar-hi molt i molt presents. I el fet de poder entrar en entitats esportives, que és un altre vertent, que fins ara doncs, no l'havíem tocat potser tant, bueno, pensem que ens és molt important. Per la qual repeteixo que estem molt i molt agraïts de poder firmar aquest conveni i, evidentment, desitjar els millors èxits esportius a l'equip del Club Esportiu Besalú, que facin tants gols com sigui possible i endavant. Ara sí, tots! Tres,